És el moment de la inauguració oficial del nou tram de la línia 9 del metro, que connecta Barcelona amb l'aeroport. El primer comboi de l'L9 Sud, en entrar en funcionament, ha transportat les autoritats des de la zona universitària fins a la T1 de l'aeroport. Aquest nou tram de la línia taronja té gairebé 20 quilòmetres i uneix Barcelona, l'Hospitalet i el Prat de Llobregat. Com a alcaldessa de Barcelona i també com a presidenta de l'àrea metropolitana, em pertoca destacar un aspecte molt important d'aquesta infraestructura que totes les administracions han fet possible, però que un dels trets que té és que millora moltíssim la connectivitat metropolitana, no? Connecta aquests tres municipis que tenen tant en comú i tanta mobilitat en comú, i és just que, malgrat les dificultats econòmiques, fem tots els esforços possibles perquè avui puguem celebrar efectivament aquesta inauguració tan important, però que no ens aturem, sinó que seguim immediatament perquè aquesta línia arribi també en el seu tram a la Marina, Zona Franca. El trajecte de l'L9 Sud té 15 estacions, 6 de les quals connecten amb altres línies del metro, els ferrocarrils o rodalies, i es triga uns 32 minuts en completar-lo. A més, els trens són automàtics, sense conductor. El nou ramal ofereix una freqüència de trens de 7 minuts en dies laborables i està obert en l'horari habitual de la xarxa de metro. El preu del bitllet fins a l'aeroport és de 4,5 euros.